Vinga, eh, bon dia, ah, sóc el Joan Boada, professor de l'Escola Ipsi d'Anglès i Economia a Educació Secundària i a Batxillerat i res, estic aquí amb els alumnes del grup 3 de Cultura Visual que em faran aquesta, aquesta entrevista. Ah, jo vaig néixer aquí a Barcelona, sí que és veritat que la família de la meva mare és de... Segòvia i del de, país de Gales al Regne Unit. La família del meu pare és de Girona, però jo vaig néixer aquí a Barcelona, a la clínica Coratxan. Sí, tinc un germà més gran, que també és professor a una altra escola, i té 33 anys. Jo tota la meva vida a l'escola vaig estudiar a l'escola Pia Balmes, una escola d'aquí a Barcelona i després, quan ja vaig acabar el batxillerat allà, vaig, vaig estudiar a la Universitat Pompeu Fabra, el grau de Llengües Aplicades i després del grau vaig estudiar el màster per ser professor de secundària a la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, suposo que la resposta a aquesta pregunta té... bueno, és una resposta molt fàcil, no? ja que la meva mare és professora, a més també és professora d'anglès, sempre ho ha estat, i segur que, segur que aquesta vocació o, o aquesta, no sé, eh, aquest voler ser professor segur que em neix d'ella. De, no? A més, veient que el meu germà també ho ha estat, així que des de ben petit ja sempre he tingut aquesta, aquesta idea i aquesta voluntat. Bé, jo, com us he dit, eh, uh, sí que és veritat que jo tota la vida he estudiat a, a l'escola Pia Balmes, però ja des de ben petit, des de tercera primària, amb 8 o 9 anys, eh, uh, ja vaig venir aquí a l'escola Ipsi a jugar a bàsquet, que sempre ha estat la meva gran connexió amb, amb l'escola. Vaig jugar aquí durant molts i molts i molts anys, de fet fins fa 3 o 4 anys, i des de que vaig venir sempre he estat connectat a l'escola Ipsi d'una forma o altra, sigui a través del bàsquet, sigui com a entrenador, com a monitor de menjador, com a, monitor, com a professor d'extraescolar o ja en aquests últims tres anys com a professor titular de, de l'escola. Bé, el de professor d'anglès suposo que també ve donat per, per la influència de la meva mare, no només perquè ella sigui professora d'anglès, sinó perquè com ella va néixer al Regne Unit, doncs sempre hem tingut aquesta, aquesta relació on l'anglès eh, hi és molt present. Uh, I després, un cop vaig començar aquí a l'escola Ipsi, quan em portava un any, un parell d'anys, uh, em va sorgir l'oportunitat de fer l'assignatura optativa d'Economics de, de in English, a quart d'ESO, i vaig decidir, vaig decidir acceptar, i ara, doncs, justament aquest és el meu primer any a batxillerat, on he estirat d'aquest fil i, i m'han demanat si podia ser professor d'Economia de, de primer batxillerat, i aquí estic. Mai l'he estudiat en profunditat a nivell acadèmic. Sí que és veritat que a batxillerat o a l'ESO ESO collia segurament sempre l'optativa que hi havia d'economia, però després ni a la universitat ni, ni, ni al màster vaig, vaig estudiar economia. Però sí que sempre m'ha interessat, crec que ens agradi més o menys estar... És, és una matèria o és una disciplina que està present en tot el que fem, i crec que és important com a mínim tenir, tenir unes nocions bàsiques per entendre com, com funciona el món avui en dia. Uh, bé, eh, sempre el meu esport preferit i el que sempre he jugat és a, és a bàsquet. Sí que és veritat que durant uns anys, de forma totalment amateur i amb els companys, amb els amics, Ah, vam fer un, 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 equipet de futbol, però és el, és el màxim que he fet més enllà del bàsquet. Sempre ha sigut de bàsquet, després m'agrada ocasionalment doncs, eh, fer un pàdel, sortir a córrer, qualsevol, com, com, com molta gent fa, però així dedicar-me a bàsquet i algun any futbol de forma molt, molt, molt poc professional. Sí. Ah, bé, haig de dir que així com sí que tota la vida he seguit doncs, eh, esportistes o fins i tot eh, eh lingüistes, eh, lingüistes el tema dels economistes no és una cosa que mai hagi tingut gaire, gaire dèria o gaire fan per, per, per cap d'ells. Eh, si hagués de dir algun, eh, me n'aniria als més famosos, sobretot podríem parlar de... Eh, parlar d'Adam Smith, de Karl Marx o de John Maynard Keynes. Uh, per què? Perquè si sí, és veritat que els economistes uh, molts cops tenen un paper molt fàcil que simplement és el de veure què ha passat, però molts cops, molt pocs cops s'atreveixen a proposar coses o a proposar solucions. Uh, jo crec que el que diferencia aquests tres que he anomenat respecte als altres és que ells van ser, més enllà de veure el que passava, van proposar alguna cosa, van proposar com hauria de funcionar eh, el sistema econòmic del seu país o, o, o de la seva societat i a partir de Adam Smith va sorgir el capitalisme, a partir de Karl Marx va sortir el comunisme, el socialisme i a partir de John Maynard Keynes va sortir el, el sistema d'economia mixta que és el sistema que tenim avui en dia. O sigui que us diria aquests tres bàsicament perquè van ser dels pocs economistes de la història que es van atrevir a proposar alguna cosa a part de dir obvietats com les podríem dir tots. T'ho diré al revés. Començo, començo pels de fora, sobretot com a, com a esportista i com a valors de, de, bueno, de, de persona i d'entendre la vida. Uh, sobretot com a esportista us diria Michael Jordan, per raons òbvies, i també us diria Rafa Nadal com a, com a model de l'esportista, després com a persona Eh, és una altra cosa, però com a esportista us diria que és el model eh, quasi, quasi perfecte, no? de competició, de competició sana, de com cuidar-se, de com treballar, dels valors, la humilitat, no? l'esforç. Uh, I després, si més enllà de, dels valors com a, com a esportista, si hagués d'anomenar una, una referència, una inspiració la meva vida, més diària, més en el dia a dia, segur que hauria de dir el meu germà. Al final, si sí, ens hi fixem, els dos som professors, els dos som entrenadors de bàsquet, sempre es podria dir que d'alguna manera he seguit les, les seves passes i sempre hem tingut una relació molt especial, de molta confiança i, i sempre és una persona que tinc molt en compte a l'hora de prendre totes les meves eh, decisions i, i bueno, a l'hora de, de, de viure, no? Diguem, a l'hora de seguir doncs, uns valors i, i una ètica. Doncs, eh, res, nois, eh, moltes gràcies per l'entrevista moltes gràcies per escoltar-me i res, eh, visca l'Ipsi i ens anem veient per les classes.